L'equip de lletrats que està assessorant a Iqoxe des de l'accident ha llegit ni més ni menys que més de 3.000 folis durant el període estival quan es va aixecar el secret del sumari. Els hi podem dir, hores d'ara, que no hi ha cap fet objectiu a la causa, cap fet objectiu que permeti concloure que Iqoxe es trobava incomplint cap de les normes que li són exigibles. I és evident que no hi ha documents perquè Iqoxe ha complert en tot moment amb les normes que li són d'aplicació. I això volem que quedi per endavant. A les 3.000 fulls, en els 3.000 fulls que componen la causa del judici, no hi ha ni un sol document que acrediti el contrari. Només trobem manifestacions addicionals de persones més o menys vinculades a l'empresa que sembla que venen orquestrades des de fora per tal de construir un relat que malauradament no es correspon amb la realitat de les coses.